pública. Comença la sessió. Vegatanes i vegatans, procedim a jutjar el rei Carnestoltes, nascut fa més de 1000 anys, d'estat civil fer davant, domicili al carrer de les Giravoltes, del País dels Comedians. Senyora Bella Quaresma, del Ministeri Fiscal, feu una acotació com cal. Jo sóc la vella Quaresma, que no fa res d'esma. T'acuso a tu, Carnestoltes, rei dels poca-soltes, que el treball et revoltes, que fas gresca i xerinola i esbalotes a tota la colla. Proposo un càstig que t'escarmenti i que les bones maneres fomentis. Jo proposo, com a fiscal, condemnar-lo a la pena capital. Que parli ara l'acusat i que es defensi d'aquest atac. El rei Carnestoltes té la paraula per expressar les raons damunt la taula. Sí, jo sóc el Carnestoltes, rei dels poca-soltes, però només en una setmana de moltes. Faig que les persones siguin felices i que es tornin bellugadisses. Canto, ballo i em poso disfresses de bisbes, monstres i alcaldesses. Menjo costelles de xai, bistec de vedella, botifarra, pernil i llonganissa de porcella. Senyor fiscal, vol dir que ets una persona com cal? Silenci! Abans de decidir, hem d'escoltar el que els testimonis vulguin dir. On estan els testimonis? Si seguim els consells del Carnestoltes, als comerços i a l'escola, no deixarem de fer xerinola. Diversió és molt sana i mai ens entabana. Si no fas més que treballar, al final sempre acabaràs per badallar. No és bo menjar tanta cansalada. No crec que hi hagi tanta gana. No us deixeu enganyar per aquest tocat de... No us deixeu enganyar per aquest tap de bassa, que té el cap més gran que una carbassa. Més botifarres i llonganisses, lligades amb nusos, i no tants raps, bacallans, sardines i lluços. Silenci! Si segueix aquest desgavell, haurem de donar un cop de martell. Vull que tothom calli, redimonis! No ens encantem, que és tard i vol ploure. Totes les parts han parlat d'allò més, i cadascuna mirant pel seu interès. El soroll i la disbauxa són un atabalament, però la vida sense alegria és un avorriment. Està preparat el jurat? El jurat hem pres una decisió digna del mateix Salomó. Si no parem de cantar, saltar i ballar, qui ens prepararà un bon dinar? I si cada nit fem el tronera, tindrem un munt d'accidents a la carretera. El Carnestoltes està condemnat. Durant 11 mesos, 3 setmanes i un dia, no podrà tornar a Vegas. I el ninot que enguany l'ha representat, a la plaça de l'Ajuntament, serà ben cremat. El jutge ha dictat sentència amb tota la seva gran ciència. Que es compleixi el càstig sense protestar i que comenci l'abstinència, que ha de durar tantes setmanes com jo, vella Quaresma, tinc cames. Adeu, vegatanes, jo he fet bé la meva feina.
sense necessitar ni una sola eina. Ara em volen cremar i la sardina enterrar. Ja hi estic acostumat. Acompanyeu-me de bon grat i fem que aquesta sigui la darrera festa. Me'n vaig, però de nou tornaré per muntar gresca i diversió l'any que ve. Adeu, amics. Espero que no patiu gaire. Aquest avorriment que intoxicarà l'aire durant quasi l'any sencer que resta. Bagatanes i bagatans, salsa la sessió!